La Comunitat Valenciana, el País Valencià, com n'hi vulguin dir, reuneix a ulls de molt els pitjors mals que han campat per tota Espanya en els anys de bonança. El desenfre immobiliari, l'accés d'actes i festivals i també la corrupció. Algú que coneix com ningú i que s'estima com ningú el País Valencià, el geògraf i professor de Geografia de la Universitat de València, Josep Vicent Boira, ha decidit reflexionar, pensar com s'ha arribat fins aquí, com era València i com és ara, i també sentar les bases per un nou futur de València. Avui és aquí, ha vingut des del País Valencià, un breu recorregut que a vegades mentalment costa molt de fer. Gràcies i benvingut. Gràcies. Per què s'ha decidit escriure aquest llibre, València, la tormenta perfecta, que vostè acaba de presentar? Les raons són múltiples i algunes són de llarg recorregut. Jo crec que valia la pena reflexionar i reaccionar un poc contra la mala imatge que el País Valencià estava adquirint, en alguns casos amb molta raó, en la resta de l'estat espanyol. Aquesta reflexió un poc sobre que les coses no són tan senzilles d'explicar, com que tot és corrupció, tot és màfia, per dir-ho així, m'han mogut a explicar la qüestió del llibre. N'hi ha una anècdota concreta que jo recorde i també comento en el llibre, que és recorde en la campanya electoral d'Andalusia, en la que Núñez Feijóo i Arenas estiguen junts en un míting, apareix una dona que interromp el míting de Feijóo i diu: València, a ver si arreglamos eso de València. Jo quan vaig escoltar o vaig veure en el telediari aquella imatge, em va colpir molt perquè era molt indicatiu del que estava passant a la resta de l'Estat. És a dir, alguna dona preveia, una dona votant del Partit Popular, era capaç d'interrompre el debat electoral per reclamar que solucionaren allò de València. Bé, calia explicar, jo crec, alguna cosa del que havia passat al País Valencià els darrers anys. Molt bé, vostè diu en el llibre, en castellà, perquè és per tota España, si tuviéramos que atribuir la responsabilidad de la tormenta perfecta que se ha desencadenado en este último año sobre tierras valencianas a unos pocos factores, yo diría que hay que citar fundamentalmente tres: la corrupción y la malversación de recursos, la quiebra del sistema productivo valenciano y la deficiente financiación del país. Efectivament. Amb això una mica desmunta que tot sigui culpa del PP, d'alguna manera. És tot culpa del PP, del tipus de PP que ha governat aquests anys a València. Jo crec que cal desmuntar les idees massa simples sobre el que ha passat al País Valencià i sobre l'atribució de responsabilitat. Si un entén un poc que això com una tormenta perfecta, que sempre al principi és un vent suau que després arriba a molta major magnitud, jo crec que si no entenem quins són els vectors que conflueixen sobre el País Valencià 2012, no entendrem ben bé el que ha passat allí. És veritat que un dels factors és justament un govern que no va saber en un determinat moment reaccionar ni al deute ni al dèficit que l'Estat plantejava respecte del País Valencià, i això a Catalunya en sabeu molt. Mal finançament, del finançament i del dèficit, però al País Valencià passa una cosa molt semblant. I si un no entén aquests vectors de llarg recorregut, aleshores és difícil entendre el que ha passat, i aleshores la responsabilitat del PP potser siga més, evidentment els casos de corrupció són els que han estat, però també no haver reaccionat ni a la fallida del model econòmic valencià, que ja s'albirava, ni a un deficient sistema de finançament que és consubstancial, diguem-ne, a la construcció del procés autonòmic. Estem veient imatges de Francisco Camps. Els successius presidents últims són els que han portat València. La política d'ostentació és la que ha portat a València en la situació actual, en la qual figura com una de les autonomies on s'ha gastat més i on el dèficit ara mateix és més alt? En part sí, és així. La idea és que, per entendre la situació cal remuntar-se al govern no del president Fabra avui, sinó tampoc necessàriament i exclusivament al president Camps, ni tampoc al president Saplana, ni tampoc al president Lerma. Ha de tindre una perspectiva molt més ampla d'estos últims 40-50 anys per a entendre com hem arribat a aquesta situació. Vargas Llosa ho diu, no? Cuando se jodió el Perú. D'una manera molt gràfica, com diu Vargas Llosa en una novel·la, se pot repetir. Què ha passat a València per arribar a aquesta situació? La política de grans events explica una part d'aquesta situació, però és com una espècie és com la guinda del pastís. En realitat, el procés és molt més profund. Per a mi,
cal tirar mà d'altres fenòmens i la política de l'ostentació és com un no saber on anar. En aquell moment no se sabia molt bé com reaccionar i jo diria que la responsabilitat en part és la ineficiència d'eixos processos de grans events que no han donat els fruits necessaris perquè es van concebir d'una manera aïllada i totalment desarticulada de la resta de l'economia valenciana. Vostè fa tot una revisió del segle XX, com des d'una revolució agrària en què València era capdavantera, es va passar a una revolució industrial que també va donar els seus fruits, a una revolució, vostè diu, mal feta, en què ara el que domina és el turisme i els serveis. Sí, en realitat, per entendre el País Valencià cal entendre que anava a dir petit, però no és necessàriament petit, sinó hem experimentat 4 grans revolucions. La revolució agrícola, com molt bé dies, la revolució industrial, la revolució dels serveis i també una revolució cultural. Cal assumir que el País Valencià a finals del segle XIX i principis del segle XX era un dels països amb més analfabets d'Espanya, una de les comunitats autònomes, una de les regions en aquell moment que tenia un nivell d'analfabetisme superior. I ara ja no. Això vol dir que en el segle XX s'ha fet una revolució cultural molt important. Jo crec que aquesta revolució cal continuar-la, perquè és la base del desenvolupament econòmic valencià. Eixe capital humà que durant el segle XX ha estat educat, per dir-ho així, ha estat ben format, ha estat treballat. En els últims anys això s'ha abandonat i això ha influït en la situació que nosaltres també tenim. Però és un dels pocs països, pot ser Catalunya també, pot ser alguns altres, que han passat, diguem-ne, revolucions successives amb un cert èxit econòmic. L'agrícola, quan en realitat el País Valencià nodria de divises a tota Espanya. Durant molts anys Espanya ha viscut de les divises de l'exportació fruitera valenciana. La revolució industrial, fins al punt que el 20% de l'exportació espanyola era valenciana, i després la revolució dels serveis. Bé, cal entendre un poc aquesta perspectiva per entendre una cosa fonamental, que és la fallida del sistema econòmic valencià. El model econòmic valencià ha desaparegut i això explica, al meu entendre, de les escletxes d'aquest fracàs del sistema econòmic han sorgit per aquestes escletxes gran part de la corrupció que ha assolat el país. És més per culpa de la globalització o és més per culpa d'un mal fer dels dirigents del país i de la corrupció? Les dues coses. En realitat, el País Valencià, igual que Catalunya, no se pot entendre si no s'entenen dins d'una gran euroregió, i això és un altre dels grans temes que a mi em preocupen. Ho sé i en parlem, sí, tenim temps. Exactament, que és l'euroregió de l'arc mediterrani, l'arc mediterrani en general, que ara està molt de moda per la qüestió del corredor mediterrani. El corredor mediterrani és essencial per poder articular aquesta gran regió econòmica que va, si més no, des de Múrcia o des d'Alacant fins a Lió, pot ser. Parèntesi, creu que el veurem, aquest corredor mediterrani? És ben difícil que ara pugui ser. Les últimes declaracions de la ministra Pastor van en la línia del tercer carril, un tercer carril que seria aquell que donaria una urgència, una eixida immediata a demandes com la Ford, per exemple, les factories Ford d'Almussafes o la del Port de València, però per important que sigui aquesta urgència no hauríem de perdre de vista la necessitat de tindre un corredor en condicions. Jo l'he destorbat quan parlàvem de si globalització o corrupció. Sí, no, comentava que efectivament el País Valencià i Catalunya també estan en una gran regió econòmica, que és la mediterrània, que no està mal situada dins dels grans fluxos de la globalització. Ara ja parlo quasi com a geògraf. Si un mira el mapa, estem en una bona cruïlla de camins entre els mercats asiàtics i els mercats europeus. I, per tant, una part de la solució del problema que tenim hauria de vindre per ahí. És veritat que ens ha vingut una part del problema que nosaltres tenim. Fer calcer al Vinalopó ja no és tan fàcil, o fer joguines a Onil ja no és tan senzill com abans. Les muñeques famoses, aquella que se feien allà, és difícil competir amb les mercaderies xineses, però no hauríem d'abandonar aquest substrat industrial que hauria de nodrir una certa reactivació econòmica, pot ser lligada també a la globalització. Si augmenten el preu del petroli, si el transport es fa més complicat, si Xina augmenta com augmentarà necessàriament el preu de la seva mà d'obra,
tindrem alguna certa oportunitat justament per els fenòmens de la globalització. Tornant una mica a la cosa política, moltes vegades des d'aquí no s'entén, igual que no s'entenia per què els italians segueixen votant Berlusconi, per què els valencians segueixen votant el PP, malgrat tots els casos Gürtel i tot el que ha anat sortint, no? Sí, és una bona pregunta, perquè en realitat molts ens fem encara la mateixa... N'hi ha molta discussió al País Valencià sobre aquesta qüestió. N'hi ha alguns treballs molt interessants que analitzen des d'una perspectiva, jo crec que molt realista i freda, objectiva, que és el que crec que cal fer, els resultats electorals en aquests últims anys. I potser l'explicació més senzilla és que el Partit Popular va saber articular un relat, una narració en temps de la crisi, de la fallida del model econòmic. En el moment en què el model econòmic valencià s'afona, el Partit Popular va saber respondre amb una certa narració, amb un relat del que hauria de ser una comunitat, amb una certa economia assomada al futur, amb una certa projecció, coses que venien un poc en una relació quasi psicològica de l'oblit de València el 1992, quan Barcelona va tindre les Olimpiades o Sevilla va tindre algunes altres coses. Este relat va ser tan potent que era capaç d'amagar els casos de corrupció i una gestió almenys discutible. La gran pregunta és si avui, en el que s'ha vist evident que la gestió dels governs anteriors del PP no ha sigut massa afortunada per els resultats que tots veiem i amb els casos de corrupció tan evidents, este relat serà capaç de continuar amb la seva potència per explicar el que ha passat. Però reuneix una mica la sociologia del valencià mig? El fer la ideologia del PP connecta amb el valencià mig de la manera que és, amb la seva identitat, o simplement l'ha convençut? No, jo crec que el PP va ser suficientment hàbil per captar 3 o 4 vectors importants en la sociologia política, com tu dius, o en la psicologia política dels valencians. La qüestió... No podem entendre... El Partit Popular del País Valencià no és el Partit Popular d'Esperanza Aguirre. El Partit Popular, en realitat, és una mena de confederació de dretes regionals, per dir-ho així, i si no entenem que el Partit Popular de la Comunitat Valenciana té una idiosincràsia diferent al d'Esperanza Aguirre, estarem fent tot un revolutum en aquesta visió. El Partit Popular de la Comunitat Valenciana sí que va saber connectar amb un cert regionalisme, en un discurs, diguem-ne, de marginació per part de l'Estat, amb un discurs de reivindicació permanent d'alguns elements fonamentals que tocaven algunes fibres importants com l'aigua, per exemple, o les infraestructures o les connexions en Madrid. Va saber articular tot aquest relat i, a més, embolcallat en aquesta idea de projecció exterior. Fórmula 1, Copa Amèrica, la projecció d'Alacant a través de la ciutat del cinema o d'altres qüestions. Tot això va donar un relat que tenia coherència internament. I jo crec que aquesta és la potència d'una part de l'èxit, juntament amb altres que serien més sociològicament interns. I veu continuïtat o no? Aquesta és justament la pregunta. Què passarà en el futur? Jo no soc especialista en anàlisi electoral. No, però vostè apunta una dada. El 2011 el 90% dels municipis valencians van votar PP. Exactament. 2011, que ja s'havia vist molt. És que el País Valencià és un país molt de majories. El Partit Popular, el 2011, va arribar al 53% dels vots, que és només un punt més que el percentatge que l'any 1982 va obtenir el Partit Socialista al País Valencià, que era el 52% dels vots. Vull dir, aquests grans canviaments de majories són els que expliquen una part del debat polític al País Valencià. Esta espècie de grans trasbalsos de vots i que fan capgirar absolutament la política. Per tant, no seria estrany que poguera donar-se un altre canvi de vots, pot ser no tan important i no al voltant del Partit Socialista, que avui este és un altre dels fets que també caldria parlar quan parlem de resultats electorals. Al voltant de qui es podria articular? Bé, al voltant de dues coses. Jo crec que el futur electoral del País Valencià depèn de dues coses, bàsicament. Primer, del propi Partit Popular. El Partit Popular d'Alberto Fabra jo crec que és un partit
ho dic des de fora, diferent al de Francisco Camps. I això el president Fabra està intentant posar-lo damunt la taula i, per tant, de l'èxit o no de diferenciar el missatge del Partit Popular actual de l'anterior, d'ahir vindrà també un factor que explicarà el resultat de les eleccions més endavant. I en segon lloc, l'altra qüestió és la capacitat de la resta de forces que no són del Partit Popular d'articular una certa coherència electoral, una certa oferta electoral amb una certa coherència. No seríem justos si, a més de parlar del relat del Partit Popular, no parléssim del relat al qual vostè es refereix tant dels anys 60 de Joan Fuster, no? Ell també va saber articular i va veure el País Valencià com un tot. Jo crec que ell, efectivament, Fuster arriba en el moment just, per dir-ho així. És l'home providencial. Si ell no haguera estat, difícilment quan l'Estatut, diguem-ne, quan la Constitució certifica l'Estat autonòmic, si ell no haguera estat, possiblement el País Valencià haguera estat un altre, més dèbil, possiblement sense eixa narració. La gran pregunta és si 50 anys després de Joan Fuster no cal retocar alguna cosa. Si 50 anys de nosaltres els valencians, que exactament se complix enguany. Enguany és un any interessant perquè se complixen els 50 anys de nosaltres els valencians de Fuster i els 30 anys de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Per tant, és un bon any per a reflexionar. Jo, com dic en el llibre, crec que necessitem una nova narració, aprofitant el bo i millor de cada narració anterior. I sens dubte, per a la narració futura, una part d'allò que va assenyalar Fuster serà important mantenir-ho. Escolti, i com tenim les relacions entre catalans i valencians? Ho dic perquè no fa gaire sentia Duran i Lleida dient que no hem d'utilitzar el terme països catalans, que això molesta molt els valencians, fins i tot els procatalans, diguem. I vostè treu una dada en el llibre que diu la llunyania emocional que els catalans sempre hem tingut amb els valencians, no? Només un 10% dels catalans confien en els valencians, quan al contrari un 41% dels valencians confien en els catalans. Sí, aquest és un estudi molt interessant que es va publicar, que explica moltes coses de la sociologia espanyola i certifica una cosa que a mi em preocupa, justament per la meva estima per Catalunya, que és aquesta desconfiança dels catalans envers València, que pot ser en algun sentit justificada, no dic que no ho siga, però que situa el País Valencià només uns punts per darrere de Madrid. Tota la ideologia dels països catalans, tota la ideologia de Joan Fuster, d'Ausiàs Marc, sembla que no han servit per a allunyar-nos de la desconfiança de Madrid i de València des d'ací a Catalunya. Jo crec que cal millorar aquest aspecte, centrant l'agenda en les coses importants, economia, infraestructures. Jo crec que això ho aconseguiríem. I per això és tan important que Catalunya i València puguen col·laborar, per exemple, en l'aspecte del corredor mediterrani. Hem fet un tast del seu llibre La tormenta perfecta, amb una portada que ja ho diu tot, no? La cremada a les falles, amb una mena de boira. La mascletà, perdó. La mascletà, això mateix. Moltíssimes gràcies, senyor Boira. Fins una altra.